Es preveu que durant el 2016 fem el projecte executiu d'aquest nou mercat, incorporant peticions que ens havien fet els propis paradistes, els propis comerciants, en termes de facilitats també i funcionalitat del nou mercat, però també amb la idea de tenir un mercat clarament més obert a la ciutadania, que incrementi també els seus visitants i que pugui combinar el que és l'esbarjo, no? el poder també gaudir del mercat i també la compra de productes de, de, de proximitat. El que està previst és poder, eh, que les pròpies pagades impulsin espais de degustació, amb la qual cosa ens permeti potenciar aquest mercat i fer-lo molt més atractiu que al veïnat i que els potencials consumidors, de forma que sigui l'estela de modernització dels mercats de Barcelona i que són l'essència i, i la base doncs, del nostre consum de, de proximitat.